Secretaria de Salut de Menorca explica que no es poden fer, de fet, les proves a persones asimptomàtiques vist que no ha passat una setmana del contacte. Altrament, diuen, els resultats no serien prou fiables. De tota manera, i a diferència del brot que hi va haver al geriàtric des Mercadal, on aquest dijous s'han començat a fer les proves a la vintena de professionals que hi fan feina, en aquest primer positiu es té perfectament controlat l'origen del brot i se sap que es va autoconfinar des que va tenir el primer símptoma. També estan aïllats els residents que hi van tenir contacte, a més d'11 professionals. El brot provenia d'un malalt que estava ingressat a la clínica Joaneda, que comparteix edifici i alguns serveis amb el geriàtric de Ciutadella. Quan es va detectar el positiu, es va fer la prova a la trentena de treballadors que hi fan feina. Tots van donar negatiu, excepte el cas positiu. També es faran les proves en els residents i nosaltres des de l'Ajuntament estem demanant que també es facin en els empleats, en els treballadors. Mentre això passa, es continua fent feina contra la pandèmia. El gerent de l'àrea de salut de Menorca, Romà Julià, confia a posar en marxa la pròxima setmana l'hotel que acollirà els positius per coronavirus d'institucions com els geriàtrics que presentin una sintomatologia lleu. Ho ha dit en una entrevista concedida als informatius migdia d'IV3 Televisió. No hem de pensar en fer un hotel medicalitzat en absolut. És traslladar sobretot aquests pacients que estan estables, que per organitzar la seva assistència i el seu control considerem que és més adient tenir-los en aquests establiments. Sobre la possibilitat que aquest establiment sigui finalment l'Hotel Sur Menorca Sant Lluís, ha dit que és només un dels candidats. Pel que fa als equips de protecció individuals dels sanitaris, ha dit que ara mateix hi ha prou material a l'abast i que no es preveuen situacions difícils.